ens hauríem d'extrapolar com a mínim i situar-nos abans de l'inici de la crisi, i si ens imaginem que a finals del 2008, que al cap d'un any estaríem parlant de 4.000 EROs entrats a Catalunya i que afectin a més de 100.000 persones, a prop de 120.000 persones, segurament se'ns hagués acusat, en el millor dels casos, d'un alarmisme desmesurat. Però la realitat és aquesta. Tenim 5 vegades més EROs que el 2008 i 8 vegades més EROs que el 2007. Podem estar discutint si la caiguda lliure és més o menys forta, però el que està clar és que encara estem en un procés de destrucció. No podem afirmar, havent-hi 4.000 EROs durant el 2009 i mirant les dades del mes de desembre, que es pugui parlar de que s'ha tocat fons i menys de que hi ha recuperació econòmica. Han afectat a 100.000 persones EROs de suspensió, si sumem reducció de jornada 105.000 persones, per tant vol dir que durant el 2009 hem aturat que 100.000 persones anessin a l'atur, que això suposaria un increment d'un 20% de l'atur que tenim en aquests moments. Quantificat això que suposa en estalvi de costos laborals, doncs suposa un cost de 1.000 milions d'euros que han suposat els EROs de suspensió de costos laborals que s'han estalviat a l'empresa. És a dir, una injecció de liquiditat molt major o duplicant, per exemple, el que va situar de liquiditat en el seu moment, per exemple, l'Institut Català de Finances amb els 500 milions d'euros. No és cert que els EROs siguin de les grans empreses només. Fins i tot hauríem de dir que els EROs no són de les grans empreses, sinó que els EROs són de les petites empreses. El 81% de les empreses que han presentat EROs són menys de 50 treballadors. I d'aquest 81%, el 50% d'aquest són empreses de menys de 10 treballadors. Exigim als governs català i espanyol que de veritat situïn injecció de liquiditat a les empreses, que es deixin de tonteries d'injectar diners a bancs i caixes perquè després no arribin a les empreses. Cal que arribin a les empreses i cal que es faci el seguiment i cal que els governs apretin. També cal una política industrial. S'ha fet una política industrial, en el millor dels casos, difusa. No s'ha actuat de veritat en els sectors estratègics i que això es veiés, perquè portem ja prop d'un any i mig de crisi i que veiessin en certs sectors que hi ha reactivació. I per tant s'ha de situar. I aquí també tornem a demanar i exigir la creació urgent del Consell de Política Industrial de la Generalitat de Catalunya. Nosaltres també assumim el compromís que creiem que el que cal afrontar és la reforma de la negociació col·lectiva cap a donar una dimensió més sectorial a aquesta negociació col·lectiva, que vol dir que en la negociació col·lectiva no només s'ha de parlar de jornada, salari, prevenció de riscos i tots els elements tradicionals que estem parlant, sinó que cal situar també la política industrial. Qui millor que el sector del metall per definir les estratègies del sector del metall. I també que sigui la negociació col·lectiva la que pugui donar més agilitat i més realitat propera als EROs. Per tant, també ens plantegem que els EROs, especialment els de suspensió, es situïn en la negociació col·lectiva. A l'ERO, un cop entrat, en vez de passar, com acaba ara, amb tot el procés, que sí que és cert que alguns es poden alentir, en comptes de passar directament a la Generalitat de Catalunya, la nostra proposta seria que passés, evidentment, per aquells convenis col·lectius que es pactessin, que passés per aquí. Per tant, si hi ha acord, hi ha validació d'una comissió paritària o d'una comissió mixta del conveni col·lectiu, automàticament aquest ERO fos autoritzat. I en cas de desacord, nosaltres el que proposem és que es situï en l'àmbit del Tribunal Laboral de Catalunya o en l'àmbit que considerem oportú en què hi hagi un arbitratge d'obligat compliment. I també creiem que cal fer l'altre salt que ja vam situar, que és, no hem de discutir
si a l'ERO de suspensió, si es complementa una mica més, si hi ha formació o no hi ha formació. Creiem que el que cal situar és l'ERO i la formació junt, són indestriables.